S'imaginen un valencià xafant la xespa de la mítica bombonera argentina? Ara és possible, perquè el Boca Juniors busca joves per les terres valencianes. El nou Maradona podria sorgir del Paiporta, el club que ha signat un acord per a fixar l'escola de futbol base de l'entitat Xeneize al municipi. Estamos convencidos que con la metodología de Boca Juniors se va a poder desarrollar en un ámbito que logremos muy buenos resultados. La nostra comunitat ja ha vist créixer esportivament jugadors com Palermo, Riquelme o Vanega, estrelles que a més estaran donant suport a este projecte que començarà a rodar el pròxim 30 de juny. Jugadores que hoy han sido estrellas en Boca están incorporados dentro de este proyecto que son escuelas. I és que veient les seues equipacions no hi ha dubte que aquesta elecció és perfecta. Hemos tenido la gran suerte de que el equipaje es el mismo color que el Boca. Lo único que va a cambiar es que la línea blanca va a ser amarilla. De moment, el pròxim 10 es criarà al camp del Palleter.